Catalans, catalanes, magnat d'Eurovegas, amo i senyor meu, que si vol qualsevol cosa només cal que truqui. Espereu un moment. Jofre, apunta. Cànon a les GAE per ús de l'himne nacional. 2 €. És que amb el rebombori que hi ha hagut amb els pressupostos, el Mas Colell ha amenaçat de fer-se l'arakiri si els de l'any que ve no quadren a la perfecció. Així que ara estic tot el dia fent comptes. Sembla una hostessa de l'1-2-3. En fi. Entenc el pobre Masco. Tot l'any corrant-s'ho per portar bé els comptes, perquè al final vingui no sé quin cony d'organisme a dir que les previsions de creixement són més falses que un somriure de l'Alícia Sánchez Camacho. Apunta, plus pel guionista per colar un acudit de l'Alícia. 20 cèntims. Quina llauna. Ei, però no patiu. Penseu que podria ser molt pitjor. Almenys no som valencians. Aquí encara no estomaquem els menors. Sempre que no s'acostin a la plaça Catalunya. Jofre apunta, indemnització per acomiadament del guionista, 500 euros. Ah, no, calla. Després de la reforma laboral, 100 euros, tu. En fi, sé que a molts no us agrada que pactin amb el PP, però a mi, què cony, m'agrada, mira. Perquè encara que escolten en Rafael i la Conxa Velasco, són gent seriosa. I a sobre, el PSC ha dit que ja no vol parlar amb nosaltres. Cosa que és un gust, perquè en Pere Navarro, només de veure'l, m'adormo. Per tant, esperem que el pacte sigui més llarg que... Merda, potser m'he precipitat acomiadant el guionista. Agafen un altre. Catalans, catalanes, magnat d'Eurovegas, amo i senyor meu, que si vol qualsevol cosa només cal que truqui, eh? Visca Catalunya. I visca Las Vegas, que m'han veït. With illusion. Potser és l'Albert Tons, que segurament em vindrà bé. Em vindrà, vindrí, vindrú, vindrem, vindran, vindrell. Així es tanca els... Puc anar al lavabo? No l'he tocat. No m'he mogut, eh? Així es tanca el cercle. És que... Aquest és en Pepet. Puc anar al lavabo? Podeu fotre 8 pífies, eh, d'això? És pel vostre bé. El dia de demà... Bueno, vull dir que no podem muntar-ho, no? Fer un plano que li fa... No, no, no!